Jo quan era menuda feien així a la fresca i comentaven dites, contaven coses antigues i succeïts i totes les coses. I jo sempre deia, que romansos que conten aquestes persones. I després, conforme vas fent major, te n'adones que aquests romansos tenen un sentit i tenen una especial saviesa popular. I aquesta saviesa popular és la que de pares a fills anaven contant i que quan tu anaves a fent de major anaves veient la utilitat d'eixes. I això és una cultura del poble. Totes aquestes dites les he recopilat tant de la meva sogra com de mon pare. Comença. Sempre s'assentàvem a la fresca, dones i homes, i s'assentaven i es començaven. Pues sí. Pues sí. Així estem. Que calor que fa, eh? Pues sí. Si era estiu i si era hivern, que fred que feia al voltant del tendur. Perquè abans s'enjuntaven tant en hivern com en l'estiu. Aleshores, diu, se n'en recordeu això de ne perdonem d'aneu? Diu, no se n'en recordem. Doncs això era una vegada després de la guerra on es patia fam i on no n'hi havia massa diners. La bona qüestió és que estava Batiste i Doloretes. Batiste i Doloretes vivien ahí en el carrer Budeu. I en el carrer Budeu Batiste era jornaler i després se n'anava a fer el mateix que feia el mariner, el pescador, anava a la terreta. I la dona anava a llevar la bugada de les dones del Puntet, que vivien en el carrer l'Església. Fixeu-se que totes les cases, o quasi totes les cases, tenen més de 2 balcons. A més balcons, més dinerets. La bona qüestió és que estaven allí i la mare feia la bugada i tenien un fill que li deien Batistet. Batistet era treballadora, faenera, però un poquet fartereta, un poquet que li agradava molt menjar. La bona qüestió és que sa mare sempre li deia, mira, l'altre dia la senyora Maria, que viu en el carrer de l'Església, li vas portar l'altre dia la bugada, però tota bruta, segur, que vas anar i el vas quedar en la plaça jugant a pot a l'aire amb tots els teus amics. I m'ho vaig vindre, vas agarrar la panera, la vas arreballar i allà van anar els llençols, tu els vas posar, després tota bruta, total, que la meva feina no servís per res. Mira, saps el que ha pensat? Que no sé si tornaràs a anar per la nit. Mare, és que si no vaig per la nit, o sempre pague o sempre em quede jo fora i no puc jugar a pot a l'aire. Diu, bueno, doncs mira, he pensat que aniràs a migdia. A migdia, mare? Quan vinc de costura, en la fam que tinc, en l'oloreta que fa per totes les cases, jo no puc ni resistir-ho. Això és que fa una oloreta? Diu, no, doncs si passes per casa la senyora Maria, ja ho sé, la senyora Maria és que li agrada molt fer guiso, li agrada molt, però, bé, aniré. Total, que ve l'endemà i la dona li dona la bugada de la senyora Maria, ja que se'n va, i li la dona. Diu, bueno, arribaràs, estaran dinant, fes-me el favor de tu ser educat. Has de dir que no. Mare, has de dir que no. Però mare, has de dir que no. En la fam que jo tinc, que has de dir que no. Bueno, doncs mira, jo no sé si podré resistir-ho. Diu, anem a fer un tracte tu i jo. La senyora Maria, diu, la senyora Maria no crec que te ho diga, perquè ella el trosset el té molt vivet i estarà menjant i no te ho dirà. Però el senyor Federico segurament te ho dirà. Tu no li digues res, ni em perdones. Tu sempre li dius, no senyor, moltes gràcies. Diu, bueno, però si m'ho diu 3 voltes, ni 3 ni 4. Fins que no te ho diga 20, res. Tu no li tens que dir que sí. Total, que fes-me cas, fes-me cas. Sí, mare, sí. Total, que allà que se'n va. I abans les portes estaven totes obertes de bat a bat. Quan era estiu s'obrien i la gent entrava i així estaven les persianes i entrava. Però a migdia s'enjuntaven les portes perquè això volia dir que estaven descansant o que estaven dinant. I ell ja va veure la porta enjunta i diu, ja estan dinant.
agarra la maneta, toca i fa Ave María Purísima. I li contesten des de dins, sin pecado concebida. Passa, passa, tu qui eres? Soc Batistet, el fill de la senyor Doloretes. Diu, passa, passa. Diu, mire, que així li porta la bugada a la panera. Ell que entra, veu la taula parar, un pollastre al forn, una cassola, una ensalada, això, no sabia ni per on mirar, i feia, li dia al pollastre, aprofite, total, que la senyora Maria, moltes gràcies, digue a ta mare, però que ella, sense perdre sí, diu, deixa-li-ho ahí, a ta mare quan vinga demà ja li ho pagaré, ale, va, vinga. I el senyor Federico li diu, Mante, què vols quedar-te a dinar? I ell es queda així i fa, mire, sap el que li tinc que dir? Que li perdone d'aneu. Vaig a sentar, es comença a mitjar. Total, que sa mare passa una hora i fa, diu, este xiquet no ve, i este xiquet què li haurà passat? Me'n vaig a buscar-lo i en això que se'l veu vindre ben fartet, però ben fartet. Res anava, però així, tot, com si anara desfilant, però ben fartet. Total, que agarra i fa, diu, tu, Guilopo, què has fet? Diu, jo no he fet res, mare, jo he fet el que vostè m'ha dit. Diu, m'ha dit que jo sé que sóc un bon xic, que tinc molt bon cor, és de veres. M'ha dit que tinc sempre que perdonar a qui m'ofèn. Jo perdone. Total, que el senyor Federico m'ha dit, vols dinar? I com jo sóc tot el que m'ha dit, que sóc molt bon xic, tinc molt bon cor i tinc que perdonar, ni n'ha perdonat aneu i m'ha quedat a menjar. Així no és que ja està. Bueno, ne tinc més, si voleu continue. Sí, continue. Bueno, és el de Batistet. Després està el de... en què abans es tenia que aparentar. Ser del puntet significava tindre uns privilegis que els altres no tenien. La senyora Maria era del puntet. Ja saben que vivia al carrer de la Iglesia, que tenia una casa de 3 balcons, de 4 no, de 3. Senyor Maria. L'altra era la tia Doloretes, esta la senyor Maria. Fixeu-se ja, vale? La bona qüestió és que la senyora Maria tots els diumenges anava a missa i sabeu que per anar a missa n'hi havia que comulgar en dijú. Perquè si no, jo no sé si ara es farà, també. I total, que agarrava i la senyora Maria fa, diu, fotre, diu, ara tinc que anar i m'ho passe mal perquè el trosset este sempre està demanant-me a menjar. Diu, jo ja no sé ni el que fer. Diu, i total, que clar, jo m'alce de bon matí, prepare el dinar, perquè la missa de 11, que no era de 12, de 11, clar, després, total, que diu, mira, saps el que ha pensat? Que m'alçaré un poc més pronte, menjaré, i així, quan me'n vaig, ja m'ha fet la digestió, com si anara a banyar-se igual, ja li ha passat la digestió i ja puc banyar-me, i doncs això és igual, diu, ja podré comulgar, i allà què va fer? Però aquest dia havia fet fesols, i allà que se'n va anar i va dir, doncs mira, pegue 4 cullerades i en les 4 cullerades que li pegue ja estic ja ben farteta i el trosset este ja no demana res. Total, que allà que se'n va i quan entra a l'església, que no portava catret, que tenia la seva cadira, recordeu que tenia una casa de 3 balcons i que era del puntet, i allà que es va sentar al costat de l'altar a sentir l'ofici. I allà està. Ni ofici ni res. La panxa va començar en una rebolica. I aquella feia, Senyor Santo Cristo, que isca d'esta, una rebolica. I allà que, pam, i s'escapa un pet. I aquella no sabia què fer. I vas començar la cadira, raca, raca, rica, rica, raca. I la senyor Pureta, que estava darrere, li diu, Senyor Maria, com el primer, cap. Continua? Continua? Vale, jo continuo, jo tinc que seguir. Bueno, lo que passa ara, els adelantos que tinguem ara, no n'hi ha ben abans, ¿vale? I claro, ara és, no necessitem, sinó que volem. Aquesta diferència és la que n'hi ha.
Jo vull això, no necessite això. Total, que antigament, pues claro, les persones compraven el que es necessitava i es demanava al rei el que es necessitava. En la fira, què feien? S'estrenava l'abrigo. El dia de Palma s'estrenava el traje que ja tenia que ser per a l'estiu. I el dia de la Palma i el dia del Corpus el mateix. Total, que n'hi eren tres amigues que havien demanat per al rei, havien demanat cada un el que necessitava. I quan l'endemà, tot el món eixia a passejar, però no eixia a passejar de per ací, se n'anaven a la plaça. La plaça era el centre neuràlgic del poble. Allí plaça amunt i plaça avall, allí estaven els bars i tot el món, allí estava, bueno, una gràcia. Total, que les tres amigues ixen i es miren. Ninguna de les tres diu res. Diu, bo? Una pensa, xica, en les sabates que m'ha deixat el rei, tan reboniques que són, tan noves, i les meves amigues no em diuen, xica, quines sabates més boniques que tinc. Totes amb ella, el que tenen, totes amb ella. I ella, mut. La segona diu, fija't, un coconyo i tot que m'ha fet per lluir les arracades. I les estes, no em diuen res, les arracades tan reboniques. Doncs jo tampoc es tinc que dir res d'elles, mira, res. I la tercera diu, clar, no em diuen res perquè un anell, clar, és difícil, veuràs. I allà les veus, les tres, callaetes, plaça amunt i plaça baix, plaça amunt. I a la una li s'ocorreix, diu, anem a veure a la font, perquè abans en la plaça n'hi havia una font. Diu, anem a veure a la font, i allà se'n van les tres a veure a la font. Quan arriben a la font, una diu, ai, una aranya. I l'altra diu, a on? I l'altra diu, jo la mate. Així és que l'enginy serveix per eixir de la soberbia, perquè cada una era soberbia. Continua? Vale. Bueno, pues, conforme han canviat els temps, han canviat molt els temps, està el Facebook, està el Twitter, està l'Instagram, està els jovenalls, com es diu el Twitter, el TikTok, però després n'hi ha una cosa de relacions del Twitter, d'ixes, o el... no sé com es diu. Bueno, és una nova que n'hi ha ara, que és que el quedes i tal. Abans de totes aquestes coses no n'hi havia, però bueno, al fi i al cap el fons era el mateix, era conèixer a la gent. I el que feien era que pixaven els carrers, no sé l'expressió si la conegueu. Ja venen a pixar-te el carrer? Doncs pixar-te el carrer significa que els xicons anaven allí, quan algú tenia una xicona, que eixien a la fresca i els xicons, com diguem ara, passaven per allí. Passaven de per allí i mentre guipaven, el que n'hi ha ara en internet, però antigament. Però el fons era el mateix, era anar a conèixer. La bona qüestió és que un pare, que li diuen tio Vicent i Francisquiu, tenien 4 fills, i tenien 2 filles i 2 fills. Una filla en concret estava per festejar, ja estava per a festejar, i li pixaven molt el carrer, sempre estava ben amunt i avall, els xicons, sempre estaven pixant el carrer. La bona qüestió és que a ella no li agradava a ningú, no? A ella li agradava uno que venia a la plaça, així, i que tenia una moto. Això per ella era lo más de lo más, lo más de lo más, una moto. Un xicón que tenia una moto i ja està. Total, que li va fer gràcia i van començar a xarrucar, perquè primer es pixava al carrer, després xarrucaven, després festejaven i després demanaven, festejaven i es casaven. Doncs primer es xarrucaven. Xarrucaven vol dir que estaven proper dels pares,
però podien estar un poquet juntet, un poquet juntet. I la filla de Francisquiu i del tio Vicent li dia, doncs bé, va, xarruca ahí, però no te'n vagis més lluny, no te'n vagis més lluny. No me'n vaig més lluny. Això que estàvem xarrucant i, ai, que bonica que estàs, ai, doncs tu també, bueno, doncs totes aquestes coses que es diuen quan un es xarruca. I en això, que en estiu, què passa? Que quan no estan cantes, ve la trona. Allà que ve la trona, trons, rellamps, auia cànters, tots correguents per les cases, tots, cada un a sa casa. I el tio Vicent diu, tu, xicón, agarra la moto i ha entrat al corral. Francisquiu, obri-li la porta al corral. Francisquiu li obri la porta. Ara vaig. Passa mitja hora i el xicón no arribava. El xicón passa 3/4 i no arribava. I al cap d'una hora arriba la moto, tot xopat, però xopat, no podia tindre més aigua. Total, que li fa, tu sanguango, això què vol dir? Que has tardat tant? Que on te n'has anat? Diu, no res, però resulta ser que ha anat a dir-li a ma mare que no patirà, perquè, claro, jo em vaig a quedar-me a dormir així i no vull que ma mare patisca. Total, que el sanguango ja no va tornar més a casa.